Bona tarda, gràcies per acceptar aquesta entrevista telemàtica per parlar del que ens està passant. Aquesta és la primera d'una sèrie d'entrevistes que vull fer a filòsofs que he anat coneixent al llarg dels anys o amb els que he treballat per discutir els canvis o els canvis de percepció que hi ha hagut o que hi pot haver arran d'aquesta quarantena, d'aquest confinament i d'aquesta pandèmia mundial. Avui ve la Begoña Román. La Begoña Román va ser professora meva d'Ètica i de Filosofia Moderna a la Universitat Ramon Llull i també vaig treballar amb ella a la càtedra Ethos d'Ètica Aplicada a la Universitat Ramon Llull, que es dedicava a això que es diu l'ètica aplicada, que ja en parlarem de què vol dir, però que és molt adient per aquests dies perquè, entre d'altres coses, parla de l'ètica de les decisions professionals que es prenen en l'àmbit sociosanitari, l'àmbit de la salut o en l'àmbit dels serveis socials. I aquests dies aquests temes estan a primer pla. Ella és doctora en Filosofia per la Universitat de Barcelona, on ara fa de professora, i treballa en diversos grups de recerca que es dediquen a l'ètica i a la política i en comitès de bioètica. És la presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya i és la vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya i em penso que també estàs en el Comitè d'Ètica de l'Hospital Clínic, és correcte? Sí. Molt bé. Imagino que aquests dies, en aquests comitès d'ètica, en particular el de l'Hospital Clínic, heu hagut d'adreçar preguntes que potser són sempre les mateixes quan la gent no hi para atenció, però que quan hi ha una emergència s'han de tornar a fer les preguntes i tornar a respondre-les, diguem-ne. Sí, en efecte, aquests dies hem tingut moltíssima feina, moltíssimes reunions virtuals i, efectivament, recordo que de seguida que vas connectar amb mi vaig dir, escolta, això us agafa pensat i vaig dir, bueno, la bioètica va iniciar-se així, va iniciar-se havent de prendre decisions sobre qui entrava o no en un programa de diàlisi, no? Aquest és l'origen. Ens podem entretenir una mica aquí. Si l'origen de la reflexió bioètica és l'escassetat de recursos en el cas de la diàlisi. Va començar així el que és el naixement dels comitès d'ètica. És a dir, se sabia que hi havia valors en joc, quins valors havien de ser, a partir dels quals se discriminava qui tenia prioritat per accedir a un sistema de diàlisi als Estats Units i es va decidir que no fossin només professionals clínics, sinó que fossin també professionals no només de l'àmbit de la interdisciplinarietat, sinó de la ciutadania, amb diferents, diguem-ne, moralitats, per representar una mica aquesta idea del pluralisme moral en un país com els Estats Units. I allà es va decidir una sèrie de, per una banda, criteris, però després, cas per cas, de qui entrava o qui no entrava. Per tant, la bioètica, un dels motius pels quals neix és aquesta necessitat de prioritzar qui accedeix abans a uns recursos o no. I no qui té més valor moral com a persona, perquè aquests dies s'estan confonent moltes qüestions. I, per altra banda, també neix per la tecnificació de la pròpia medicina. Això s'ha dit molt, però és bonic perquè és molt gràfic. En 50 anys la medicina ha canviat molt més en tota la seva història. La tecnificació de la medicina ha fet que la formació dels professionals cada vegada estigui més volcada en allò tècnic i se dona per suposat que amb la vocació professional serà suficient per prendre decisions en condicions no només de limitació de recursos, sinó també d'incertesa, de resultats i també de desproporcionalitat o no dels mitjans que s'han d'emprar, donada la probabilitat de que se'n surti o no ben parat. Estàs dient que, deixa'm que t'interrompi un moment, quan dius que la tecnificació ha canviat l'aproximació del metge a la seva pràctica, vols dir que hi ha un punt de deshumanització? És a dir, que la tecnologia ha separat la part no tècnica de la medicina de la part tècnica? És a dir, en el tracte amb el metge prima la tècnica abans que altres coses? Bueno, jo crec que com que no només que la figura del metge o de l'infermera o del fisioterapeuta, perquè parlem massa de metges i a vegades també cal parlar que el camp de la salut han entrat molts nous professionals molt importants. Però, efectivament, no és que el professional hagi decidit deshumanitzar-se. La majoria dels professionals sanitaris són la majoria vocacionals, és a dir, els agrada la consciència de servei i normalment de servei al públic. No només és que hi hagi una diguem-ne, desvocació, que no és el cas. El que hi ha hagut és una excessiva formació en allò tècnic, cada vegada perdent importància i centralitat la consciència dels valors que estan en joc. Entre altres coses, no només perquè la formació ha incentivat massa la formació tècnica, sinó també
i per mi més important, perquè s'està demanant a la ciència de la salut una ciència exacta, unes conviccions, diguem-ne, tècniques en què la seguretat és 100%, mentre que l'àmbit de la clínica és un art, d'aproximar-se a l'altra persona a veure com la puc ajudar, i no només des de lo bio, sinó des de lo social, des de lo psicològic, des de lo espiritual. No? Per tant, són molts factors, molts d'ells, els que han fet que hi hagi efectivament una certa deshumanització per una hipertecnificació i una excessiva expectativa d'èxit, que això sí que és veritat que la medicina contemporània ha venut. Per dir-t'ho ras i curt, avui, si algú es mor abans dels 90 anys, és culpa d'algú, perquè no tocava. Perquè tenim moltes tècniques per mantenir-lo en vida, no? Bueno, hem posat unes expectatives, no?, en la medicina que difícils de complir. Els professionals de la salut o sociosanitaris reclamen, és a dir, quan tu fas molts cursos per infermeres, per diferents professionals, quan hi arribes, les preguntes que tu fas no se les havien fetes abans, o ja hi ha una carència d'abans que ells detecten i que diuen que bé que hagis vingut perquè tenim aquesta carència i necessitem resoldre-la? Bueno, hi ha un biaix. La gent que ve a cursos d'ètica o de filosofia ja hi ha una selecció allà, no? Però sí que és cert que quan no és ells que venen, sinó nosaltres qui anem, independentment que ells vegin la necessitat, sí que hi ha una gratitud en posar-li paraules a un tipus, diguem-ne així, d'intuïcions que professional i personalment ells tenien, però que no tenien una narrativitat que s'hi permet argumentar públicament perquè ells creuen que ho haurien de fer d'una manera o d'una altra. Per posar un exemple molt senzill, no? Una de les meves primeres classes no només és la distinció entre ètica i moral com un pensament més crític, racional i com una qüestió més de construcció d'hàbits, sinó també la qüestió de la distinció entre l'ètica personal que tu tens com a infermera, com a treballadora social o com a metgessa o com a psicòloga, de la que tens com a professional, una persona que exerceix una professió en una determinada organització, que pot ser una institució sanitària, amb una sèrie d'idearis on no es poden fer determinades pràctiques perquè atenten contra precisament aquest ideari religiós o no. I després, evidentment, un concert públic amb una administració que té una sèrie també de components, no? Com jerarquitzar l'ètica cívica pública de servir a la ciutadania en un estat moralment plural amb unes coordenades jurídico-administratives d'organització, amb unes deontologies professionals i les ètiques personals, no només la teva com a professional, que té també una dimensió personal, sinó la de la família i la del pacient que tens al davant. No? És bastant molt més complex que la mera bona voluntat o la mera vocació. Anem a la pregunta concreta i l'anem descapdallant. Quan va esclatar tota aquesta qüestió, tota aquesta pandèmia, vaig trucar a la meva germana, que és metge, i que a més està treballant en una UCI amb malalts de la Covid, i li vaig preguntar, molt al començament, com ho veus, com ho vius? I ella em va dir 3 coses. Em va dir, tots passarem aquest virus i morirà gent que coneixem. 2, hem de fer el possible perquè no es col·lapsi el sistema sanitari, és a dir, hem d'obeir els confinaments perquè és el que ens garanteix que puguem atendre tothom a mesura que vagi passant. I 3, em va dir, jo em trobaré segur en la circumstància d'haver de decidir aquest ventilador va cap a aquesta persona i aquest ventilador no va cap a aquesta altra persona, o aquesta persona entra a la UCI i aquesta persona no entra a la UCI. I ja està, aquestes són les 3 coses que em va dir. La circumstància de posar-se en aquesta decisió, i li vaig preguntar, has canviat l'adveniment d'aquesta malaltia, t'ha fet canviar la perspectiva sobre prendre aquesta decisió? I ella va dir, no, aquesta decisió, la manera de prendre aquesta decisió ja la tenim assumida com una cosa normal. Com es pren aquesta decisió? Bueno, normalment, en general, als professionals se s'ha format en el criteri cabdal de la justícia i, per tant, de garantir l'eficiència dels recursos. És a dir, la idea de futilitat la tenen molt assumida com inherent a la deontologia professional i a la bona praxi. No? Per tant, saben que hi ha una sèrie de criteris clínics, estrictament clínics, que s'hi donen molta seguretat pel consens professional que genera, que han de salvar el màxim nombre de vides, amb el més ampli anys i qualitat de vida aquells anys, les vides que salven,
i els cicles de vida. Quantes més cicles de vida pugui fer una persona, millor. I per això a ras i curt anirà abans una persona jove, una persona que se'n podrà sortir segurament amb el tractament i després del tractament amb una qualitat de vida, respecte d'uns altres que és probable que no se'n surti i que ja és gran, etc. Per tant, això ells, com a professionals sanitaris, pràcticament això ho tenien bastant assumit. De manera que hi hauria de seguida a nivell de l'equip tractant diguem-ne, un consens sobre qui entra i qui no entra. Però hi ha algunes diferències que aquesta pandèmia posa de relleu. La primera és que no ho havíem viscut, ho havíem estudiat. Però no ho havíem d'aplicar. Havíem llegit que altres ho aplicaven en medicina de guerra o medicina de moltíssima precarietat de recursos, però a Catalunya i a Espanya els professionals i els bioticides ho havíem llegit, però no ho havien haver d'exercir. I segona, i per mi més important encara, nosaltres havíem fet una bioètica i una formació dels professionals a treballar en recursos bastant generosos, és a dir, sempre han estat limitats però no tan escassos, i no teníem la por a la saturació del sistema. Això no ho havíem viscut mai. I resulta que hem de pensar en criteri poblacional, no en criteri de la centralitat del pacient que tinc al davant. Aquests dos grans canvis, és a dir, que és real la situació de possible col·lapse del sistema que no havíem tingut mai. Havíem tingut urgències col·lapsades, però no tot el sistema col·lapsat, amb el greu problema que tenim professionals que estan emmalaltint, sinó sobretot l'haver d'aplicar criteris de salut pública. La bioètica havia estat sempre bioètica assistencial amb un pacient que té noms i cognoms i respecte a la seva autonomia. Ara parlem de criteris poblacionals. I aquí, als bioeticistes sí que ens ha tocat fer una feina de dir, mira, els que presumíem fins i tot de tenir un tarannà molt més kantià, resulta que la salut pública treballa claríssimament en criteris d'utilitat pública, i per tant de població, de màxima felicitat per al màxim nombre de persones. Substituïm felicitat per màxim nombre de vides, màxima qualitat i anys de vida i màxims cicles de vida. Però l'utilitarisme, fins i tot en el cas de Stuart Mill, com tu ja saps molt bé, topa amb la inviolabilitat de la persona i la dignitat de la persona. Per això a vegades era molt interessant llegir articles de companys i col·legues que han fet molt bones reflexions en els diaris darrerament dient bueno, sí, la salut pública és utilitarista, però no només. Per tant, no confongueu prioritzar recursos amb parlar que unes persones tenen més valor que unes altres. Social, de discriminar les persones no només grans, sinó també les discapacitades o que tenen una problemàtica social que no garanteix una alta hospitalària en condicions perquè la casa, precarietat o condicions socials no ho permeten. A mi deixa'm argumentar, perquè aquest és un tema que m'agradaria aportar, però és que, a més, el que hem vist quan s'ha canviat d'una bioètica més de persona a una bioètica de poblacions, amb criteri utilitarista, també s'ha desconsiderat que la salut, el 80% de la salut és social. És a dir, el que fa que una població tingui salut, un 20% és imputable a pròpiament sistema sanitari i fàrmacs, a lo bio, clínic. El 80% són factors socials determinants de la salut. Per tant, tu pots tenir un sistema que en un 20% estan sent molt eficient en salvar vides i qualitat de vida als anys i cicles de vida, però si després desconsideres que el que te garanteix que la inversió sigui veritablement útil és la dimensió social. I aquí és on entren claríssimament l'economia, el benestar en un confinament en pisos sense llum, petits, sense nens podent accedir al camp o a córrer. Tota la inversió útil biològica, bioclínicament, pot anar-se'n en orris si després se t'has oblidat que... Deixa'm fer algunes distincions del que has dit, per potser gent que és la primera vegada que fa aquesta mena de reflexions. Dues en concret voldria fer. Una és la distinció que has fet entre ètica i moral al principi, que és una cosa com de primera classe d'ètica quan vas a la facultat, i crec que valdria la pena fixar-nos-hi. I després treballar una mica aquestes dues escoles, la més utilitarista i la més kantiana, autònoma de la dignitat de la persona, si vols. Comencem pel primer. Com expliques la diferència entre una ètica i una moral? Doncs si diem, per exemple, que nosaltres en la Catalunya del segle XXI, l'Espanya del segle XXI o en el món del segle XXI, que vivim en societats moralment plurals i que això és bo, estic dient que no ens posarem d'acord en el concepte de bo o dolent.
això depèn molt de les tradicions en què un ha crescut, de l'entorn circumstàncies en què un està vivint. I, per tant, podem veure que les teves prioritats van canviant segons canvien les teves circumstàncies. De manera que les morals són productes culturals, relatius als contextos històrics i depenen precisament de les dinàmiques que sempre són, efectivament, i últimament més que mai, molt accelerades. I, per posar un exemple, feia uns quants anys, només uns quants anys, era impensable tot el tema de les tècniques de reproducció assistida o tot el tema de la subrogació, de la maternitat, perquè les tècniques no existien. El tipus de família que teníem era una família heterosexual, amb fills biològics i joves, i és que no podien tenir fills. Tot això ha canviat i han canviat els valors. Lo natural no sempre és bo i si tu t'has de conformar perquè no pots tenir fills, doncs te conformes i mala sort. La tècnica te permet alliberar d'això. Per tant, els molts són costums, hàbits històriques, culturals. I que, evidentment, tenen que veure amb els valors en els quals un ha crescut. I tots en tenim d'aquestes costums i hàbits morals. Ara, l'ètica és ho deia molt bé el professor Aranguren, la moral és viscuda, l'ètica és pensada. L'ètica és més una reflexió crítico-racional. I la de la Cortina també ho va explicar molt bé. Si la pregunta moral és què haig de fer, i la resposta és una acció o una omissió, la pregunta ètica és per què ho haig de fer, i la resposta és un argument. Dóna'm raons. Dóna'm raons. Llavors, clar, en un moment de pandèmia, podem estar fent coses que fa uns mesos no haguéssim fet i ara estem fent. Per què? Perquè ens han canviat les circumstàncies i els arguments a l'hora de dir per què ho faig i per què no ho faig són diferents, perquè tenim una circumstància que ja no era la que fa just ara un mes, pràcticament. I tu que vens de tradició kantiana, diries que hi ha dues grans perspectives sobre l'ètica respecte de la moral. Hi ha qui creu que en la nostra naturalesa humana, independentment dels nostres lligams culturals i experiencials, hi podem trobar un mínim ètic universal, compartit, que s'expressa en el fet que tots som racionals o que tots ens donem raons per fer les coses o que hi ha una estructura mínima que si som capaços de netejar-nos dels prejudicis culturals heretats hi podríem arribar i posar-nos tots d'acord. I després hi ha tota una altra via o escola que diu el contrari, que la reflexió ètica, la reflexió del per què, la reflexió de crítica racional, només és possible després d'haver rebut una immersió moral que et dona unes eines que després pots fer servir per polir o negar o refer, diguem-ne, el teu punt de vista. Tu, diguem-ne, on et situes en aquest debat? Mira, jo crec que totes dues tenen part de raó. És a dir, per dir-ho una miqueta en nom filosòfic, la gran aportació de Kant, jo diria que van ser fonamentalment dues. La primera és el concepte de fi en si. La persona és un fi en si mateix. I, per tant, el concepte d'inviolabilitat, de que no se pot instrumentalitzar una persona, jo crec que això és una intuïció moral que avui en dia és irrenunciable. Clar, però en l'època de l'esclavatge aquesta intuïció no es tenia. Per tant, primera idea de Kant, una vegada considerem que la font de tota moralitat, de tot valor, és la persona i que aquesta és inviolable i s'ha de respectar la seva voluntat, jo crec que això és, diguem-ne així, irrenunciable. I la segona aportació de Kant precisament és aquesta, de dir, tot neix en un context cultural, tot prové de l'experiència. I, per tant, si no hi ha un contacte amb una cultura i una tradició, no sortirà res. On no n'hi ha, no en ragen. Per tant, tu necessites un cert procés educatiu cultural. Però sempre hi ha un desig d'anar-hi més enllà de la sort bona o dolenta que tu has tingut en el tipus de tradició que t'ha tocat. I jo crec que, per tant, que no seria partidària de dir Kant sí i Hegel no. Hegel és lo cultural, lo material, lo històric i Kant és la racionalitat. Jo crec que precisament, els filòsofs no és que siguin relativistes, és que hem vist que al llarg d'aquesta filosofia cadascú ha vist alguna cosa que l'altre no havia vist. Llavors, jo crec que, efectivament, al llarg de tots els canvis morals, sí que podem dir que hi ha morals que poden haver-hi certa involució. Una moral que tornés a oblidar la sacralitat de l'ésser humà o que confongués la sacralitat de l'ésser humà amb la seva mera racionalitat que havia fet Kant. Kant no contempla, o el mateix Rawls,
no contemplava les discapacitats. I Nussbaum el corregeix a Rawls i Hegel corregeix a Marx, a Kant, que no havia tingut en compte la història, i Hegel critica i Marx critica Hegel de que la història és fonamentalment material i per dir, som éssers que ens criem i tenim necessitats de comunitat i materials de nutrició, no només cultural i racional, sinó també vital, d'afectes i sentimental. No? Però jo crec que l'ètica contemporània ha d'anar sumant, sense caure en sincretismes. I són necessàries les dues coses. Les circumstàncies, les arrels, i després el desig de que l'arrel no te sotmeti, no te sotmeti, de que no te quedis en la moralitat de la teva època i que l'únic argument que diguis sigui en el meu poble es fa així. I ja està, no? I te quedes amb la meva eticitat de la meva època. No? I tu deies que un dels canvis d'aquesta pandèmia ha estat el fet de fer-ho experiencial, de fer-ho real, de topar-t'hi amb una situació que només havies contemplat teòricament, i això canvia d'alguna manera de vegades els incentius de com prens les decisions, no? Crec que això també ens hi podem identificar tots perquè ens passen molts fets de la vida, des de quan perds la virginitat o si et quedes embarassat sense preveure-ho. Una cosa és el que tu podies pensar o el teu aparell cultural, ètic, moral, religiós, i quan et trobes davant de la circumstància, doncs de vegades les decisions que prens no són les que tu et pensaves que prendries o per les raons que pensaves que prendries. I per tant hi ha hagut tu dius, no? Hi ha hagut un canvi de la reflexió per la mena d'escassetat a la que ens hem trobat, des de l'individu cap a una visió una mica més utilitarista, més poblacional. És un canvi, diguem, no? Una visió una mica més kantiana, una mica més utilitarista. Aquestes dues escoles, diguem-ne, són les dues escoles que estan en tensió a dins de la bioètica, és a dir, l'escola kantiana que protegeix la inviolabilitat de tal manera que fins i tot fa a cost social, diguem-ne, a cost agregat, i la visió més utilitarista que diu si hem de protegir el número d'anys de vides i els anem sumant i el que suma més és la correcta, diguem-ne que té menys present la qüestió de l'individu. Si això significa sacrificar un individu, doncs hem de sacrificar un individu. No? Aquestes serien les dues escoles que estan en tensió? Sí, i jo crec que precisament pel que comentaven abans no han d'estar-hi en tensió. Jo crec que l'ètica de la salut pública, és a dir, la que posa en el centre la població, treballa amb criteris utilitaristes, però no només. Per què? Perquè es tractaria d'argumentar no només en clau eficiència i en clau agregació de nombre de persones, sinó també podent argumentar públicament que la manera no és... se sacrifica la persona i no se li dona cap explicació, se l'ha d'instrumentalitzar al servei de la majoria de les persones. Precisament es tracta d'un equilibri entre com ens toca prendre decisions de població utilitarista, però mirant sempre de comptar amb el consentiment de l'afectat i d'entendre que avui ets tocat, però que no és per ser tu una persona que no valgui, sinó perquè ens toca prioritzar altres coses. És a dir, es tracta de conjugar. Dit d'una altra manera, el Comitè de Bioètica de Catalunya, en el seu comunicat del 24 de març, crec que ho vam aconseguir explicar bé, es tracta d'equilibrar, atendre la població amb criteris utilitaristes sense oblidar la dignitat inherent a tota persona en tot moment. I per això hem reivindicat molt, per exemple, que el final de vida, com que ja no es pot fer res, com que no se li pot posar un respirador, però pot sedar pal·liativament perquè no hi hagi dolor, perquè és persona i té dignitat, i a més el dol, mentre estigui de cos present, que la família se pugui acomiadar i rebi uns rituals que qualsevol persona, malgrat que ja no serveixi de res perquè està morta, mereixeria perquè té una història encara per a ella i per a moltes persones. M'he mirat les recomanacions... Digues, perdona. No, conciliar l'utilitarisme, perquè ens toca prendre decisions, però sense oblidar que la persona té una dignitat intrínseca. Jo m'he llegit les recomanacions de salut, del Departament de Salut del Govern de Catalunya. També he anat a mirar el primer document públic que es va fer amb una hipòtesi que era pandèmia per un virus gripal a ventiladors, no? O sigui que aquests tres factors, pandèmia, grip, diguem-ne, de tipus respiratori i amb problemes respiratoris i ventiladors, que és de l'Estat de Nova York, el 2007 va publicar unes primeres guies per en cas que hi hagués una pandèmia, així com s'havia d'actuar. Van millorar-les el 2015 perquè la comunitat mèdica va voler introduir qüestions de distinció de com la malaltia evoluciona en una direcció o en una altra.
I al final, malgrat que sempre es diu que l'edat no és l'únic factor a tenir en compte, i efectivament altres coses fan de corrector, no? de l'edat, tu has esmentat... Jo tinc la sensació tota l'estona que al final el que prima sobretot en aquesta equació hi ha una mica de suma i una mica de resta i una mica de divisió i al final acaba sent l'edat com el factor que té més pes. Tu abans has parlat de cicles de vida, no sé si això és un nom tècnic que descriu capacitat reproductiva, per exemple, o descriu, no sé, plenitud laboral, o no sé exactament què volem dir en cicles de vida, però sí que tinc la impressió que el titular sensacionalista que estem veient aquests dies, que és deixar morir els vells, al final l'equació porta a dir el més vell és el que acaba, diguem-ne, morint. A veure, jo crec que l'edat havia estat sempre un factor, però és que el concepte d'edatisme, discriminació per raó d'edat, cada vegada està prenent més força, però, entre altres coses, perquè no només vivim més anys, sinó que vivim productivament més anys. Com tu saps molt bé, als Estats Units la jubilació no és forçosa. I això pot portar algun problema en alguna altra universitat que tenim professors que no volen i no tenen cap interès de marxar, no? I aquí, a 70 anys, vulguin o no vulguin, se n'han d'anar. Però és que, clar, són temes interessants de dir, bueno, és que han canviat les condicions en les que arribem a ser grans. Han canviat molt. De manera que en la pròpia medicina la pregunta de què és una persona gran torna a tenir sentit. Per què? Perquè no és una qüestió objectiva, cronològica. És una qüestió de funcionalitat. El concepte de funcionalitat és el que una persona és capaç de ser i fer. Per tant, el concepte d'edat dona molta calma perquè és molt objectiu. Quin any va néixer té tants anys. I tot el que sigui donar objectivitat et treu el pes de l'angoixa d'haver de prendre decisions. Però els comitès d'ètica sabem que l'edat no hauria de ser. Quan parlem de incidències de gent gran, l'edat no és un factor. Per què? Perquè és que a partir de 70 anys, que és més o menys l'edat, i ja dius, 70 anys, ja no entres en cap tipus de programació, de programa de prevenció, no entres en res, ja no passa res. Si te passa a 70 anys ja no te passa res, no? Però en cap cicle vital, que tu em fes la pregunta, en cap cicle vital es compten més de 10 anys. Per exemple, de 0 a 10 anys, de 10 a 20, de 20 a 30, i anem per dècades més o menys prodigioses, no? Doncs arriba a 70 anys i de 70 fins al 10 anys estan tots en el mateix sac, quan precisament no té res a veure, no l'edat, sinó la funcionalitat, les ganes de viure, la vida, bueno, el que s'anomenen és funcionaments, no? El que aquella persona de facto és capaç de ser i de fer. Per tant, en els comitès d'ètica... Fas la distinció entre ser i fer, perquè entenc que en aquesta funcionalitat no estem parlant de capacitat en el sentit físic, en el sentit de moure's o caminar o produir, sinó també funcionalitat psicològica, de poder ser, pensar, gaudir, no? Estem parlant d'aquestes activitats humanes, no? Sí, la Amartya Sen i la Martha Nussbaum van parlar de capabilities, no? Del que una persona pot ser i fer en la seva vida quotidiana. En la seva vida quotidiana. De manera que l'edat no hauria de ser un criteri en absolut. Però ho és. En absolut en el sentit de no només, sinó que també l'edat no me diu res si després és una persona molt jove però comatosa sense cap possibilitat de recuperació perquè no és capaç de fer i ser pràcticament res, no? Per tant, no és una qüestió d'edat, tot i que jo crec que sí que s'ha de tenir en compte per el que tu me preguntaves dels cicles. Què entenem per cicles? Doncs entenem per cicles més o menys això tradicional d'infància, adolescència, joventut, adultesa, envelliment, un envelliment actiu, un envelliment més dependent, graus de dependència. Però jo crec que efectivament l'edat no pot ser un criteri absolut i s'ha de mirar cas per cas als funcionaments de la persona. L'edat era un criteri que hem tingut molt en compte, de que no se convertís en absolut. Per tant, a partir del 80 entra o no entra una UCI? Bueno, esperi, és que hi ha 80 que estan molt ben portats. Hi ha persones amb unes comorbitats, és a dir, moltes multimalalties, que malgrat que sigui jove, cronològicament, en la seva funcionalitat en la vida quotidiana, està molt incapacitat de fer moltes coses. Però hi ha tres factors que m'agradaria nombrar. Un altre factor és el que s'està anomenant
la discapacitat. No? La discapacitat. És a dir, si tu apliques criteris de capacitats i no de funcionalitats, doncs podria sortir-te que si apliques un criteri de fragilitat, les persones discapacitades, malgrat que joves i per edat no t'entrarien per l'edatisme, resulta que també les discriminaries perquè el seu, no pel cicle de vida, perquè poden viure molt de temps. Una persona amb síndrome de Down, una persona amb un trastorn autista poden viure molts anys cada vegada amb unes condicions socials de facilitació de la seva vida, però clar, poden sortir persones molt fràgils. De manera que si tu apliques un test que no t'està mesurant el funcionament, sinó que t'està mesurant la dependència de suport extern o que t'està mirant què tipus d'independència té la persona per dur a terme una vida quotidiana, doncs les persones discapacitades podrien ser discriminades. No? Clar, llavors estaven sentint de dir, escolta, si la residència de persones discapacitades, doncs, bueno, com que és una persona que no té, tercer criteri, valor social, clar, i què és això del valor social? Ara me diràs que una societat valora més a unes persones que unes altres quan estem dient que totes les persones valen igual, una no val més que una altra. El concepte de valor social també ha sortit darrerament i evidentment, hi ha els criteris de les condicions socials, no hi ha el valor social que aporta una persona, sinó si val més ara un metge que un advocat, si val més ara un matemàtic epidemiòleg que un biòleg, no sé. Qui decideix qui val més en aquest moment de valor social. També l'altre concepte que és el context social que té la persona. Tu mateixa has posat un exemple. Bueno, una persona de 30 anys que és mare d'una família que té 2 criatures que la necessiten, que és l'única que té un sou que entra a la família i és el pare paller d'aquella família, el concepte de maternitat i de dependència de menors, bueno, aquest és un tema molt important. No és un valor social, però per a aquella família és cabdal no deixar orfes a aquests nens. Però també un tema cabdal és, perquè aquí sortirem molt mal parat les persones sense sostre, si nosaltres donem d'alta a una persona però que quan arriba a casa seva no hi ha ningú que se'n faci càrrec, ja no parlo de valor social, sinó del clima social que me garantirà la utilitat de l'alta. I resulta, com jo te deia al principi, no? Si li hem donat biològicament tot, però resulta que quan torna a casa seva la depressió o la solitud o la incapacitat de ser cuidat perquè no té una xarxa social protectora o de suports fan malbé tota la inversió, doncs aquest també seria un criteri utilitarista per a les persones sense sostre que no entrin. Recordo que me comentava en un comitè d'ètica de Xile que la primera o la segona persona que va morir a Xile era una persona sense llar. Clar, perquè, per a començar, són persones antisocials. Seran els últims que van a demanar ajuda. En Xile no tenen un sistema públic bo i, per tant, no aniré perquè no puc pagar i no m'acolliran en qualsevol lloc. I si, a més, li donem caritativament, que també és humiliant això, caritativament, no de justícia, una sèrie de suport per a tirar endavant perquè és una persona, diguem-ne, jove, resulta que si lo donem l'alta, on va aquesta persona? Una altra vegada al carrer i amb la qual cosa fa malbé. Això són temes que val la pena considerar. De tota manera, totes aquestes distincions que estàs introduint, d'alguna manera sí que tenen un component de valor, no? de fer diferències entre vides segons el seu valor. Podem, diguem-ne, des de la perspectiva de la fragilitat que no has triat tu, és relativament senzill posicionar-se, dic relativament, senzill posicionar-se perquè tu pots dir, efectivament, una persona amb discapacitat, la seva vida no té un menys valor que la d'una persona que no tingui aquesta discapacitat i, per tant, no es pot discriminar per raó d'aquesta discapacitat. Però sí que quan estem dient una persona que tingui una funcionalitat alta, ja sigui de ser o de fer, si en igualtat de condicions, d'edat, de salut, de condicions prèvies, etc., tenim aquests dos casos, sí que estem apostant per un valor d'una vida per sobre d'una altra. De fet, encara se m'acudeix un cas una mica més difícil, diguem-ne, des del punt de vista moral, que és aquella persona que decideix conscientment, sabent que, per exemple, tu una vida poc saludable, menjar malament, estar aïllat socialment, fumar o drogar-se, té costos per la seva vida, en el sentit que sap que no arribarà als 80 anys, o potser ni als 70, o potser ni als 60. Ja li està bé una vida James Dean, o sigui, ja li està bé morir als 35 d'un atac de cor o als 40 d'un atac de cor, perquè la seva vida la prefereix viure amb aquesta intensitat determinada, amb aquest conjunt d'experiències determinades, que no pas amb d'altres experiències que poden incloure formar una família, tenir una comunitat, etc. Aquesta persona
arriba a unes urgències amb un cas d'escassetat, que s'ha de competir pels recursos, i el seu estil de vida, la seva manera de fer, condiciona l'èxit del tractament en termes d'anys de vida, però perquè és una decisió d'ell viure menys anys. Vol dir això que li hem de restringir, o sigui, ha de passar a segon terme en la priorització perquè els anys de vida que li queden, 5, 10, són menys que els que li queda al pare de família o a la mare de família que va a córrer al matí, no fuma, menja verdura i posa l'intermitent, o no. O sigui, aquestes decisions les estem prenent de manera indirecta dient és que aquest senyor té els pulmons plens de nicotina, per tant, aquest senyor viurà pocs anys. L'estem prenent a través de pseudònims, diguem-ne? Clar, quan ens toca prioritzar criteris de salut pública i, per tant, poblacionals, una de les escales que posen en marxa els intensivistes, la teva germana la coneixerà, és l'escala SOFA, que és buscar quina és la millor qualitat de vida als òrgans. Per dir-ho així, és llarga vida als òrgans. Llavors, clar, efectivament, jo per aquesta escala clínicament diré, prioritzaré a una altra persona que tingui més capacitat d'èxit la meva intervenció. Per tant, fixa't, perquè no és que estigui jo censurant la forma de vida moral d'aquesta persona que vol ser autodestructiva, per dir-ho d'alguna forma, no? Però que hedonistament li compensa aquesta autodestrucció. Vol viure menys però molt intensament. No, és que jo no entraré a jutjar la seva moralitat. El que entro a jutjar és clínicament l'eficàcia del tractament. Però tu estàs definint èxit com a anys de vida, que és una cosa perfectament raonable de pensar, però definir èxit com a anys de vida ja és un posicionament en realitat moral, dir la quantitat importa. Exacte. Sí. I per tant, has prioritzat uns criteris que és la quantitat d'anys i la qualitat d'anys d'aquests. Però clar, jo el que vaig a fer és, si jo vaig a donar-te, això en els tractaments d'òrgans s'ha de deixar molt clar, si jo vaig a donar-li un òrgan a una persona, tots dos sortiran bé, millor si tenen un òrgan que si continuen fent-se una diàlisi, si és de ronyó. Però llarga vida a l'òrgan, per dir-ho així, llarga vida a l'òrgan. I per tant, donaré a aquella persona que maximitzi l'òrgan. I per tant, és un criteri clarament quantitatiu, no? Quantitatiu. Ara bé, fixa't perquè el tema és, entrem senzillament, hem decidit que és un bon criteri, llarga vida a l'òrgan, llarga vida a la qualitat d'aquests anys i a la quantitat d'aquests anys. Però és que no és el mateix. Quan entrem a jutjar tabaquisme, la Margaret Thatcher va voler entrar en això als anys 80, quan volem jutjar obesitat, quan volem jutjar colesterol, és que, clar, sabem que és relativament difícil dir, és que aquesta persona és autodestructiva perquè realment ho vol ser. No, és que hi ha gent que és autodestructiva i no ho sap. Hi ha gent que és autodestructiva però perquè ha tingut una condició d'habituació normalitzadora de menjar colesterol o de ser obès o de no practicar. És a dir, jo no puc dir que la persona que és autodestructiva de facto una decisió. Saps? Moltes vegades és un fugir. Llavors, els que fem des del punt de vista clínic és no vaig entrar a valorar la moral de les persones. No vaig entrar a jutjar la moral de les persones. Me dedico a consensuar certs criteris en què me garanteixin el nostre és donar qualitat i quantitat d'anys. I, per tant, ahir estaríem més o menys tots d'acord. Però no diré, és obès perquè vol ser obès. No, és obès perquè no li han ensenyat a menjar bé. Però és un tema interessant, perquè moltes vegades no és igual censurar una persona a que no entri a un tractament perquè ella decidís ser autodestructiu que a una persona que no li ha quedat més remei de ser autodestructiu donada la panoràmica social de la que venia. Sí. No sé si m'estic explicant. Sí, clarament. En el primer cas estic respectant una decisió, en el segon estic condemnant 2 vegades. No paro de pensar en els casos en els que només hi ha un factor diferenciador, no? És a dir, quan tu tens 2 persones de 85 anys amb les mateixes, nascudes al mateix dia, amb les mateixes, és a dir, tot igual, doncs quin és el factor que acaba primant, no? Si en el cas que un en tingui 85 i l'altre 75, doncs sembla que al final acabarà primant l'edat. En el cas que una persona sigui un pres i l'altre no, o una persona sigui... En igualtat de condicions, hi ha petites coses que obliguen a prendre la decisió, que ja entenc que és molt complexa i que els casos no... Però portats al límit, en realitat tinc la impressió que sí que fem un judici que és ètic, però és moral, en aquella distinció que fèiem al principi, no? O sigui, hi ha un punt de judici ètic que és, hi ha tota la reflexió crítica,
però al final que estiguem prioritzant això, una mare de família proveïdora o un home o un metge que està, un epidemiòleg que està al front versus un pres per assassinat múltiple, no? I no sé fins a quin... Ja sé que aquestes són ficcions, que en realitat els metges prenen decisions molt més pedestres, diguem-ne, no? Però al final, quan posem el marc teòric sobre la taula, això obliga després, no?, a fer una sèrie de prioritzacions, vulguem o no. Sí, i per això hi ha alguns que se troben molt còmodes amb una imparcialitat de no vull saber res de vida, no vull introduir cap criteri social, perquè si comencem a conèixer peculiaritats del cas, començaran a entrar ponderacions efectivament morals, no? I jo crec que efectivament en bioètica acabem prenent decisions morals concretes perquè acabem prenent accions i decisions. Nosaltres recomanem, l'equip professional és qui decideix, però efectivament nosaltres acabem ponderant una sèrie de criteris respecte d'uns altres i acabem instituint recomanacions clarament morals. Però, i aquí és un parell de diferències, perquè a vegades m'arriben algunes veus que a mi m'han ferit moralment, no? De dir, nosaltres no som els sacerdots o les sacerdotisses del segle XXI que diem que s'està bé i que està mal. Ens toca prendre decisions en condicions arriscades, de presa, d'estrès, complexes, on hi ha riscos. La pregunta és quin nivell de risc estem disposats a assumir. Quin nivell de risc estem disposats a assumir. I, per tant, jo he de ser capaç d'argumentar en aquell cas particular per quina raó ens semblava que, tenint en compte totes aquestes components del cas, preníem aquesta decisió. Al final hi ha decisions morals, però volem que siguin decisions morals el més consensuades possible i que una vegada fossin públiques comptéssim amb un vistiplau en societats moralment plurals. No sé si m'estic explicant. Per tant, no una moral excessivament que no comptés amb un vistiplau de la ciutadania i els valors que en aquest moment tenim assabentats. Evidentment, això significa fonamentalment no són algoritmes. Els criteris no són algoritmes que posats en un robot me sortirà la decisió. Ens reunim i bastantes hores davant de casos i cas per cas ponderem quina decisió prendre. El que passa que, efectivament, ara, quan han de prendre decisions molt ràpides, doncs no es reuneix tot el comitè, sinó que hi ha ad hoc una sèrie de professionals que quan demanen ajuda, diuen, escolta, aquí no ho veiem molt clar, què prioritzem? I sempre se procura donar una recomanació que és moral, però que té un argument al darrere que podria comptar amb el vistiplau públic. M'interessa aquesta idea de risc. Que no comptaria. M'interessa aquesta idea de risc, de dir, prenem decisions en contextos d'urgència i que hem d'assumir que estem prenent riscos. I m'interessa per dos motius. El primer perquè tinc la sensació que l'ètica aplicada com a disciplina de pensament s'aplica a les coses tal com són. És a dir, no es fa la pregunta de com haurien de ser el context, sinó que diu, donat aquest context, hem d'operar amb aquests recursos i amb aquestes possibilitats. No? I diguem-ne, hi ha una suspensió, si vols, un parèntesi husserlià, diguem-ne, de la crítica al context per enfocar-se en... No dius, hi hauria d'haver més ventiladors, perquè això no forma part del que l'ètica aplicada pot aplicar, per tant, donat aquest número limitat de ventiladors, com els hem de distribuir. No? I aquest és el primer risc, no? Que estàs... Hi ha un pensador, un escriptor, em sembla que és polonès, que té un conte molt bonic d'un revolucionari a dins d'una habitació tancada molt petita que va canviant els mobles de lloc. Ara va el llit aquí, ara va la tauleta de nit allà, ara va l'armari aquí. No? I es desperta l'endemà i diu, no, al revés, no? La tauleta aquí, l'armari allà i tal. I la reflexió del text és aquest senyor està dins de l'habitació. És a dir, aquest senyor no es planteja en cap moment sortir de l'habitació, sinó només distribuir els mobles a dins d'una habitació claustrofòbica. No? L'ètica aplicada pren les decisions així, no? En una habitació claustrofòbica en la que ha de decidir on van els mobles. Bueno, una mica sí, però aquí me surt a mi el meu tarannà platònic, no? Els ideals teleològicament són necessaris. O sigui, forma part de saber com endreço la casa dintre, saber que hi ha una porta per on ha d'entrar o sortir. Si poses el sofà enmig de la porta, doncs que no només no podràs sortir, sinó que no deixaràs entrar, no?
Per tant, sí que és veritat que l'ètica aplicada treballa en component del mentrestant, no? Per tant, jo sempre quan explico als alumnes això a la facultat de filosofia, explico als alumnes de dir un ha de gestionar molt bé el risc de que en ètica aplicada acabem en un diguem-ne així, empirisme burd, de dir, bueno, això és el que hi ha i canviem els mobles de lloc i ja sense mirar de com podem sortir d'aquí, no? Això és un risc que l'ètica aplicada ha d'acceptar de no quedar-se en el vistiplau de això és el que hi ha, no? Sempre tenim una certa pretensió d'universalitat, de normativitat i de transparència pública dels nostres argumentaris. Per això dic que va haver dir l'ideal seria tal cosa, però com que no ho tenim, mentrestant, quina és la diferència? Bueno, doncs que efectivament el que està canviant els mobles de lloc dintre l'habitació no hauria mai d'oblidar de no tapar la porta per si ve entra algú i de tant en tant fer sorolls fora, o sigui, que algú sàpiga que aquí dintre hi ha algú. No? Per tant, l'ideal platònic, l'ombra de Plató és molt allargada, continua sent necessari com a teleològicament orientatiu de cap a on hauríem d'anar, no? Per una banda. I per l'altra banda, sí que és molt important dir, bueno, mentre no tinc l'ideal, m'has de fer una proposta, perquè la pregunta me l'estan fent, què faig jo ara amb això? Està molt bé si jo tingués això, però no sé què faig. Llavors, em toca fer dues coses, donar una resposta per al mentrestant d'ara, però alhora la reversibilitat, la revocabilitat i el tornarem a pensar una vegada veiem quines conseqüències s'han generat, és perquè s'ètica aplicada. No? És a dir, jo he d'arremangar-me i estar disposat a equivocar-me i a demanar disculpes. Per això jo aquests dies, als professionals, s'hi deia molt, ens equivocarem. O sigui, comenceu a priori demanant disculpes, mentrestant demanant disculpes i a posteriori haurem de demanar encara més disculpes. Ho vam saber el millor que en aquell moment vam saber fer. I, per exemple, en aquell moment que ja saps que s'ha fet públic que residències passen a ser de salut, bueno, en aquest país arrossegaven un problema molt greu en què és social i què és sanitat. I aquí estàvem discutint-nos que bueno, si la bellesa és només una qüestió de residències per donar-los de menjar i mantenir-los més o menys vius o és un tema de salut i amb tot el pressupost que té un departament de salut. No? Altres comunitats, com el País Basc, no tenen tan distingida la cosa entre lo social i lo sanitari. Sí, bueno, hi ha hagut com una descoberta, no?, de l'estat de les residències de gent gran. Una sorpresa una mica hipòcrita, no? Una mica com aquell de Casablanca que diu quin escàndol aquí es juga, no? Quan ell ja estava jugant. I la meva mare era inspectora de residències de gent gran durant els anys finals dels 80 i tots els 90, diguem-ne. De fet, va acabar sent cap d'inspecció al Departament de Benestar Social i en aquell moment semblava que les administracions estaven fent un esforç per millorar les condicions d'aquestes residències perquè van ser anys de molts escàndols, anys de que l'activació de la inspecció va fer que es descobrissin maltractaments de la pitjor mena. Jo sempre explico que recordo la meva mare quan tornava d'inspecció no sopava, no? A casa no tenia estómac per menjar res ni per fer res amb nosaltres. No? Vull dir que hi havia una sensació molt dura i sembla ser que hi va haver una certa millora de les condicions a finals dels 80, al llarg dels 90. No? Però ara hem descobert que, primera, hi ha casos d'abús, això encara existeix en el nostre sistema, però que el que hi ha sobretot és un cert abandonament de la població que viu en aquestes residències, potser perquè són políticament poc actives, potser perquè són poc sexis periodísticament, potser perquè intuïtivament tots fem el càlcul utilitarista de dir, bé, no són tan importants perquè, total, són gent dependent, que els hi queden molt pocs anys de vida i, diguem-ne, i això és una cosa pal·liativa que no val la pena invertir-hi gaire. Però hi ha hagut aquest descobriment que s'ha traduït en una certa indignació moral que a mi em sembla una mica hipòcrita, una mica, perquè em sembla que és una manera de canalitzar una altra mena de cabreig cap aquí perquè és com molt objectivament dolorós, però sí que hem descobert que estem perdent una generació oblidada, que ningú l'escolta i que no té veu i que no té memòria i que no queda traslladada. No? És igual, no és una pregunta, és només una reflexió d'aquesta sensació. No? No sé si vols dir. No, i filosòficament i històricament podríem afegir un parell de coses. Filosòficament,
Fins i tot la filosofia contemporània ha descobert categories més o menys febles, tipus precarietat, fragilitat, vulnerabilitat, davant d'autonomia. I la pròpia bioètica s'havia centrat quan va néixer amb el concepte respecte a l'autonomia del pacient, quan el que teníem era dependència i cada vegada més dependència. Això vol dir que el món en general, però sobretot el món occidental de democràcies occidentals, no té resoltes les polítiques de la cura. No les té resoltes, no només pel tema del gènere. És que no tenim resolt què fer amb la dependència. I no només la dependència dels nens i les persones malaltes, les persones discapacitades, les persones grans. No agrada que es necessitem. És a dir, és una societat que viu com a vergonyosa la condició de necessitats i de dependències. Viu com a vergonyosa la condició de que no som tan autosuficients i tan self-made man or woman, no? Que som bastant més febles i que necessitem dels altres, no? I aquests dies, aquests confinaments, ens estan fent conscient de quan necessitem els amics, però no només virtual, sinó d'abraçar-nos, de tocar-nos. Per què? Perquè som animals socials i a mi m'agrada dir amb la Mafalda, no? I de mimitos, no? De tactes, no? Això per una banda. La filosofia ha pensat poc la interdependència i les cures. Ahir s'han posat les piles tota l'ètica de la cura i de la responsabilitat. Això des del punt de vista filosòfic. Però des del punt de vista històric és que hi ha també moltes novetats. És que les longevitats que estàvem descobrint ara ens han fet descobrir altres tipus de dependències que no se coneixien. Com a mínim 3. Una, les malalties neurodegeneratives, no? Les persones que perden el cap. Clar, aquestes persones vivien poc perquè al final no sabia molt bé què s'hi passava, però tenim unes persones que poden viure molt de temps sense tenir consciència de la seva identitat, no? Les persones que estan biològicament vives, però biogràficament han conclòs la seva vida fa molt de temps, no? Les malalties neurodegeneratives, Alzheimer, demències senils, etc. Això no ho havíem vist amb tanta quantitat com ho estem veient ara, de gent que les pateix. La segona, i per mi també molt important, és el que Zweig va dir el món d'ahir, no? Que hi ha moltes persones grans que saben que poden viure molts més anys, però el seu món s'ha acabat. Jo ja he fet la meva història i, per tant, jo no tinc ganes de menjar, no tinc ganes de... I nosaltres l'obliguem a menjar perquè està deprimit, perquè està... És que jo a vegades, a la meva mare que té 88, és que jo ja he enterrat a tot. Jo això ja m'ho he vist. Jo ja no en vull més, no vull continuar més, no tinc ganes. Bueno, què passa? Això és una depressió o és una lucidesa que efectivament el seu cicle de vida ella considera, i hem de muntar tota una llei de despenalització d'eutanàsia, de suïcidi assistit, no per a persones que tenen una malaltia, sinó les persones que tenen cansament de viure. I una tercera gran novetat per mi és precisament que nosaltres concebim la vida com una vida per a joves on la salut està sempre al teu favor. És una societat productiva, d'entusiasme, hedonista. Si tu veus el model d'envelliment actiu, veus els anuncis de determinades entitats bancàries de gent gran, ostres, doncs gent gran d'anunci. La bellesa no és així, és un anar perdent paulatinament. I per tant aquí t'apareix el concepte de retorn, de dir, no, és que envellir és anar perdent progressivament facultats en una societat que fa que ens tenyim les cares, ens fem cirurgies estètiques, ens rexutarem o farem estunejar-se, fan els cotxes, ho farem en els cossos, perquè no volem la bellesa. No volem la bellesa, no? Clar, quan no volem la bellesa, doncs quan una persona comença a tenir símptomes de dependència, la retirem, malgrat que ella autònomament no ho vulgui, la retirem socialment. I això totes les cultures han tingut alguna manera de generar que les persones deixin de viure. Deixaven de menjar, deixaven de beure i en 3-4 dies se n'anaven. Això són, històricament, coses noves. Eren molt pocs els que arribaven a 80 anys. Abans et comentava la primera idea de risc, d'estar tancat en una habitació claustrofòbica i haver de prendre decisions amb el que tens. Però n'hi ha una altra que justament perquè aquest acotament de la presa de decisions semblaria que l'ètica, aquesta mena d'ètica aplicada, no surti del marc general, però en realitat la mena de reflexions que avui estàs proposant valen també per l'esfera política. És a dir, de la mateixa manera que hi ha ventiladors escassos, també hi ha béns polítics escassos, en el sentit
una persona de 70 anys pot tenir un interès molt gran a que hi hagi un confinament molt estricte perquè la seva vulnerabilitat com a població de risc li convé, diguem-ne, que en la balança pesi més la protecció de la vida fins a les últimes conseqüències i potser una mare de 30 anys que necessita tornar a treballar per raons de supervivència no biològica com l'home de 70 anys, però sí econòmica i familiar, necessita un confinament més relaxat on pugui anar a treballar, encara que això tingui uns costos, diguem-ne, que gent gran, proporcionalment més que d'altra gent, acabi morint pel col·lapse del sistema sanitari. De fet, mentre les recomanacions de salut o dels comitès de bioètica d'alguna manera sí que fan de l'edat un factor de descartar, diguem-ne, encara que estigui condicionat amb tot el que ja hem parlat, però hi és aquest factor, la política pròpiament del que hem decidit fer va en la línia contrària, és a dir, protegir els vulnerables per sobre de l'economia, per dir-ho així, que genera altres menes de vulnerabilitats i altres menes de condicions socials. Els béns públics, els drets fonamentals, són béns escassos. Hi ha qui diu hem de protegir la llibertat d'expressió i la llibertat de moviments perquè els incentius perquè aparegui per la resta de la meva vida un sistema autoritari són molt grans i no ens ho podem permetre. Hi ha qui, estant al final de la seva vida, pot dir, miri, a mi si ara ve una cosa una mica menys democràtica, mentre jo pugui viure 10 anys més o 5 anys més, és també una cosa comprensible de la pròpia vida. No sé si creus que els mecanismes que estàs fent servir per avaluar la qüestió mèdica, la qüestió sociosanitària pròpiament, valen també per dirimir què passa quan hi ha béns polítics en conflicte i hem de prendre decisions que segur que tenen perdedors. A veure, jo crec que hi ha una gran diferència, però moltes més similituds. Una gran diferència és que quan parlem de salut des d'un punt de vista clínic, hi ha categories objectives que me permeten prendre decisions de gravetat, d'expertesa i de clara consciència al servei del públic. És a dir, el concepte de salut com a criteri objectiu de diagnòstic, de pronòstic, de tractament, més o menys, compta amb bastants consensos. Mentre que quan el concepte de salut no és el clínic, sinó que el trasllades a jo vull viure el temps i més temps, i per tant qualitat de vida quotidiana, amb mala salut però vull aguantar-hi molt de temps, per tant, canvia quan el trasllades a l'esfera pública. És a dir, el concepte de salut clínic és molt més fàcil de treballar, de gestionar, que el concepte de qualitat de vida quotidiana, que seria el fonamental per mi en el que treballa la política. Això era, perquè molts poden ser experts en la salut biològica, clínica, del primer, no de qualitat. Però sí que hi ha alguns factors que són, kantianament parlant, transcendentals per la qualitat de vida quotidiana. Una d'elles és un medi ambient sostenible, en què la gent no malalteixi per estar-hi exposat. I mira, aquí hi ha molta gent que diu, bueno, a mi que la gent visqui menys, però jo visqui sense haver de renunciar als meus viatges o al meu tipus de consum absolutament antiecologista, clar, aquí ja entrem a que no tothom valorarà igual la qualitat del medi ambient. Per què? Perquè compta en clau personal, no en clau poblacional. En què pensa el polític? Malauradament pensa en clau dels seus votants. Pensa en clau dels seus votants i de quina importància els seus votants li donen al medi ambient o la salut biològica. I no és l'edat del polític, perquè mira Trump entraria dintre des que ja estan grans, però està pensant en prioritat de l'economia, llarga vida. I l'economia és transcendental, sens dubte és transcendental. Necessitem produir i distribuir béns. Per tant, no es tracta de salvar la salut i enfonsar l'economia, però per a què vols la salut? Per a viure, perquè tens producció de béns i distribució de béns. Però jo crec que ahir és molt important establir quins són els transcendentals. Els transcendentals és la salut biològica, però no només, és la vida quotidiana de qualitat que requereix d'una certa economia, d'una certa qualitat del medi ambient, i com faig equilibris reflexius, fent servir el concepte de rols, com faig servir
judicis ponderats són independents de quina sigui la nostra convicció personal, jo he de ser capaç de separar la meva convicció personal de la convivència en una determinada comunitat. I aquest sí que és el gran tema. Aquest és el gran tema. Crec que la societat contemporània té poca consciència de comunitat. Té poca consciència de comunitat. Jo, amb la línia aquesta de les falses sorpreses, com això de les residències, també he estat pensant aquests dies que, esclar, no és comparable, però cada any moren milers de persones en accidents de trànsit. I això, diguem-ne, no ens ha portat a prohibir el cotxe, ens ha portat a anar perfeccionant les normes i els mitjans que eviten, diguem-ne, que això passi, no? Hi havia aquell anunci famós que va fer la DGT i que després he vist que d'altres països també el van fer, per tant, és un anunci que ha triomfat a Occident, que és a una persona se li pregunta, l'any passat van morir un número de persones X en accidents de trànsit, quina reducció consideraries un èxit, no? Quin número de morts consideraries un èxit? I aquesta persona diu 70 persones, per exemple. I aleshores li fan aparèixer la seva família, que són 70 persones, i diu, aquestes 70 persones? I a mi aquest anunci em fa una mica de fàstic moral, perquè em sembla que és com un xantatge, no? Perquè evidentment no és el mateix la meva filla que la teva filla, em sap greu, però no és així. Si és així, no em considero bo per pensar així, però si estan les dues ofegant-se, la primera que aniré a buscar és la meva. I això, diguem-ne, a mi em sembla que fer passar una cosa per l'altra crec que no és correcte, no? Però en qualsevol cas, és veritat que la nostra activitat mata, no només per raons de medi ambient, com tu bé dius, la contaminació a Barcelona és un cas, diguem-ne, paradigmàtic d'això. Moltes de les altres coses que fem impliquen assumir uns riscos per la vida dels altres, no per la nostra només, també per la vida dels altres. I ara que s'ha saltat aquesta pandèmia, sembla que l'únic criteri a valorar fos protegir la vida al màxim, cosa que jo hi estic d'acord, i moralment, intuïtivament i fins i tot èticament. Però no puc evitar pensar que és hipòcrita. És a dir, que la nostra vida, si la llibertat occidental es defineix per alguna cosa justament, és per acceptar que la vida lliure genera perjudicis en els altres, inclús la mort. Que podem moderar-ho, però no evitar-ho. I que la paranoia o l'obsessió per protegir, per tenir una seguretat total de que fins que als 95 anys se't protegirà, que això ens porta a formes antidemocràtiques, autoritàries, de control social, de control de la privacitat, de control de la llibertat d'expressió, de retallada de les llibertats. I això veig algunes veus que en parlen, però no està al centre del debat, no? Estem ara focalitzats en salvar la vida i només la vida. Sí, sí. Per això és molt important no només el cicle vital, sinó la qualitat de vida d'aquestes persones, no? Si resulta que tu salves a una persona, però després la condemnes a una pobresa perquè l'has deixada absolutament sense un suport social, sense economia, sense tal, per què me salveu la vida si després me condemneu a una molt poca qualitat de vida, no? La nostra és una societat que no està acostumada a gestionar el criteri de la justícia, del repartiment de recursos escassos, perquè, bueno, és pobre, no ho hem volgut mai plantejar així, no? Però els pobres ja estan en Càritas i ja estan en serveis socials, no? Sense plantejar-nos de dir, bueno, i això són efectes col·laterals d'una estructura que és violenta, que genera aquests marges, no? I clar, quan aquí en aquest país demanes d'augmentar els impostos o de reconsiderar com se'n distribueixen els diners que no sigui mitjançant préstecs perquè la gent no vol endeutar-se més, quan demanem temes de renda bàsica perquè el menjar hauria de ser un bé essencial que no està només dirigit a que treballes o no treballes, perquè cada vegada més, malgrat que volguessis, no et deixen treballar. Per tant, ens toca pensar moltes coses, i una d'elles és la interdependència, no? I de les coses bones que porten aquest tipus de... les coses bones que porta aquest tipus de recordatori de la nostra vulnerabilitat és que sols no ens en sortim i que hi ha una sèrie de bases que són fonamentals, entre els quals no és la vida biològica, és una vida biogràfica, que té una història amb ganes d'explicar-la a un altre que és el testimoni. I no només necessito salut, necessito també què faig amb aquesta salut. Per tant, aquest és molt interessant. La salut no és el bé més important, és el transcendental, és condició de possibilitat. Però una vegada la condició de possibilitat me la impedeixes, si el que m'has donat la salut és per fer coses, però després no me deixes fer coses, per a què vull la salut? És contradictori, no? Això deia fins quin punt és utilitarísticament ineficaç
curar les persones per després condemnar-les o a un ostracisme social o a una solitud o claríssimament a una pobresa, una societat que no té en compte les noves precarietats que vindran amb aquest tipus de pandèmies, per una societat que s'ha acostumat a viure amb cicles que més o menys toquen, però que anem remuntant sense prendre seriosament que hi ha coses que la ferida, per dir-ho amb Levinas, no? La ferida del món cada vegada és més gran. No? A mi m'agrada pensar que alguna cosa sí que n'aprendrem. Per anar acabant, has fet menció diverses vegades a la dimensió social de l'individu, la interdependència. Si no recordo malament, la teva tesi doctoral ja anava en el camí de buscar-li en l'obra de Kant aquesta dimensió social, no només centrar en l'autonomia de l'individu, sinó a una obertura en la trobada amb l'altre. No sé si això també explica per què vas triar aquest camp. És a dir, el camp de l'ètica aplicada és un camp que no era potser el més gran, ni el més sexy, ni on hi havia més calés d'entrada per una carrera professional, però jo fa molts anys que et conec i sempre has estat barruntant, no, aquestes qüestions i sempre has estat acostant a les professions pròpiament. Recordo, quan estàvem a la càtedra Ethos, un projecte amb una associació al voltant de la prostitució per una ètica, diguem-ne, professional de la professió de la prostitució, o infermers, o comitès ètiques de serveis socials, o fins i tot vam arribar a fer una deontologia de la pràctica política, no? De la professió com a professió política. No? Com has acabat aquí? Com la reflexió com t'ha portat fins aquí? En la teva biografia, en la teva vida biogràfica? Jo crec que a toro passau és més fàcil dotar de sentit a les històries, no? Correcte, sí. No sé si hi havia una teleologia que m'anava il·luminant cap aquí, però quan tu l'has explicat realment tenia com un sentit, no? Sí que és veritat que jo crec que hi ha dos ingredients que són diguem-ne, clàssics en la meva història acadèmica, no? I una és la responsabilitat social de la filosofia. O sigui, jo no pensava només perquè jo tenia un plaer per pensar, que m'agrada molt pensar i m'ho passo molt bé a unes converses amb els col·legues i demés. Jo crec que la filosofia teníem una missió social i màxim si treballem en una universitat, que és una institució pública, nosaltres hem de retornar alguna cosa. No m'ho puc quedar només per mi com un hobby, perquè a mi m'agrada la filosofia. No? Tenia una consciència de que jo soc una servidora pública i que jo com a filòsofa havia d'aportar també alguna cosa. No només estudiava per a ser professora universitària perquè a mi m'agrada la docència i m'agrada estudiar. No, jo havia d'aportar una cosa, no només perquè m'estaven pagant un sou, sinó perquè hi ha una institució que té un deure social. No? Aquest neguit de dir, no, el filòsof té un deure social. No? Pensava en figures magnífiques com Sòcrates o com gent que va pensar com una orientació a la seva societat. Però la segona era conscient que al segle XXI no podíem ser el tribuno del poble ni tenia ganes de morir abans d'hora. També tenia interès en llarga vida al filòsof. Per tant, m'agradava la idea de pensar en altres. Sabia que la filosofia no podia ser primera filosofia, ni podia ser filosofia que té el monopoli ni de la racionalitat, ni que té una mirada superior o especial molt a prop o a la mare dreta de Déu. No? Ho havia de fer amb els altres professionals. No? I si això era pensant per sectors, treballant per sectors, doncs havien de treballar juntament amb altres professionals. No? I a mi, a més, això és que jo soc una persona curiosona. No? A mi és que m'interessa tot si m'ho expliquen bé. Llavors, quan un metge t'explica com pren les decisions o com un informàtic te diu com fa un algoritme per destriar a qui li donarem o no li donarem un préstec, a mi m'interessa i com que tinc de formació professional veig l'ètica i els problemes morals a tot arreu. No? I per això m'he sentit sempre molt atreta per la responsabilitat social del filòsof i la necessitat de, en el millor sentit de la paraula, sentir-me útil. No? Creus que n'ets d'útil? Si ara entrés amb el respirador, pel valor social te diria no, que entri abans una mare de família de nens jovenetes, malgrat que se dediqui a fer neteja en una residència de tercera edat. Molt bé. Escolta, per acabar, no t'obligaré a respondre aquesta pregunta sobre la teva utilitat. Recomana'ns alguna lectura, és a dir, per algú que, per exemple, no estigui avesat a la filosofia, si volgués començar a interessar-se per aquests debats, ja sigui un autor clàssic o un autor o no, què recomanaries de llegir? Doncs mira, jo crec que a vegades una molt bona manera de fer filosofia
tu mateix has comentat el conte, no? L'escriptor polonès, és la literatura. Jo crec que a vegades la literatura és qui millor ha apropat la filosofia. Els que ens agrada la literatura de cert aprofundiment, de reflexió, no només per entreteniment, la pedagogia de la literatura és magnífica, no? I en aquests dies he tornat a llegir La pesta d'Albert Camus, o La mort de Danton, de Wigner, i unes obres de teatre perquè volia pensar què passava en aquelles èpoques. Estava pensant en aquella gent en la Revolució Francesa, en el cas de Wigner, o l'Albert Camus quan estava pensant en la pesta. No? Per tant, no cal llegir només filosofia. Però, bueno, sí, també estaria bé llegir filosofia i jo en aquest moment doncs, crec que va molt bé tornar a llegir algun estoic, les cartes a Lucili, de Sèneca, o algun tipus de l'Enquiridion, o fins i tot Epicur, no? Que ens donen lliçons molt boniques de la vida quotidiana. I per citar algun col·lega meu que fa coses bastant profundes i ben divulgatives, doncs, tornar a llegir a l'amic Esquirol, La resistència íntima, no és mala idea en l'època que corre. Molt bé. Moltes gràcies per aquesta hora i escaig que ens has dedicat. Continuarem fent aquestes entrevistes, ja les anirem publicant de mica en mica, intentant aprofundir en les preguntes. Encara no tenim respostes, però potser sí que és hora de començar a fer les preguntes que ens condicionaran els propers anys. Gràcies, Begoña. Quan acabi el confinament ens veiem i ens fem una abraçada. Molt bé, així ho espero, Jordi. Una abraçada molt gran. Gràcies.